Bon dia, avui fa molt sol, malgrat que estem en ple hivern i que quan no fa sol tenim fred, però podem pensar en un llarg viatge, com és la vida, que anem buscant el nostre tresor i així arribem al Senyor dels Anells, In Dreams, de Howard Shore, del 2006, una cançó preciosa que ens aboca al llarg itinerari en busca dels nostres ideals.